L'ascensor inclinat de Malgrat de Mar ja forma part del paisatge del municipi. Servirà per unir el Parc del Castell amb el centre. L'ascensor fa un trajecte de 45 metres. Per fer-lo, triga aproximadament 1 minut i mig i salva un desnivell de 25 metres. La cabina té una capacitat per a unes 15 persones. Les obres del projecte han costat 1.200.000 euros. L'ha construït l'empresa Elecnor S.A. L'ascensor inclinat de Malgrat de Mar està inclòs en el projecte d'intervenció integral del barri del Castell, subvencionat amb la llei de barris i finançat per la Generalitat i l'Ajuntament. Per fer-lo s'ha trigat poc més de 7 mesos. L'objectiu principal d'aquesta actuació és superar la fractura espacial i social que caracteritza les relacions entre el barri del Castell i la resta del municipi. L'ascensor inclinat de Malgrat de Mar s'inaugura oficialment aquest diumenge dia 23 de maig al migdia i comptarà amb la presència del conseller Joaquim Nadal.